Atención, 5, 4, 3, 2, 1, surtin els anells d'estat que era roda, sisplau, fortíssim aplaudiment per ells. Al davant, 20 quilòmetres i 47 metres, aproximadament una trentena d'atletes i companyants. Els atletes de Sant Cadí de Rodes acaben de prendre la sortida. Per tant, ja tenim en competició els nostres primers atletes en el dia d'avui. I ara són els corredors, els dorsals d'elit.